Hola, patrulla. Sortida bikepacking. Filip, bon dia. Què passa, tu? Dani, Xavi Carabí, fitxatge nou. Bon dia. Avui la Universitat de la Calle. I en Roger ja el coneixeu, el júnior. Mountain biking, avui? Hola, tio, mountain biking. Ai. Full flama. Mountain biking. Com se'ls gasta el júnior? Compra't una gravel, tio. Tens ni puta idea. Anem a pedalar abans no comenci a ploure, perquè si comença a ploure abans que sortim, ja no fem res. I la casa a les punxes, que està fet una merda. Ajuntament de Valls, papireu. Aquí, quilòmetre 2.35. No comenceu ja. Si no fem ni el quilòmetre. Hòstia, és com a guapa. Ui, fes-te l'espuma. Espera, Filip, fotem el xarro aquest. No, però no t'entrarà bé. No? No, s'ha posat tota la vegada. Espera, que no em pringui, tio. Espuma d'afaitar guapa. Sí. No sé com els invento. Fol dir, a veure si això ho tapa. Me junge guapo, después. Sin chous, no, sense chous. Se me va a fumar el primer piti que la tengo, eh. En fondo, bueno. Es por la espuma guapa, tío. Ay, señor. Per fotre'ns, si no s'ho fotran els jabalits. L'altre, pues, el Mazing que li ensenyàvem fotos d'internet, eh? Sí. Hi ha un perfil d'amigos fans del Mazingero. Imagina't el que hi deu haver en aquell grup. Doncs, això està sent una mica drama, eh? Perquè hem hagut de parar mil vegades a veure si la roda s'allava o no s'allava. No hi ha hagut manera. I acabo de posar càmera. No m'ha arribat a la torre la Mixarda i ja fa un fred que pela. I jo de pantalons curts. Hola a tu, xaval! I la grupeta aquí l'han fet. Apa, xiu-xano. T'estem tenint una discussió de besugos, però de besugos. No, cap aquí, cap allà. Qui ets el mi amigo? La torre la Mixarda prendrà pel sac. Ja no la veiem. Els aiguamolls, allà, darrere el Xavi. I què? Què fem ara? No, pel cul, fi. A tomar por culet a la biciculo. Aquesta... Ah, deixem allà, la girem a l'esquerra, i anem cap sí, tirem avall i anem al pla. Ja l'ensenyarem per internet. Sí, la torre de Mixarda tampoc és que sigui molt guai. Tampoc, o sigui, si està bé. Mai no cal anar-hi. No. Com diu en Peyu. Anem un altre dia. Com diu en Peyu, i és una mai, doncs no cal anar-hi. Perquè s'estarà fosc i tampoc ho veuré. No, sí, millor que vegi el Mazinger. Va, anem per avall, que això ja s'està liant. Va, mani. Desastre de realitat. Bueno, vaig a posar una mica d'aire perquè això... He canviat, he posat càmera, ja no podia més. I ara ja fresqui, eh? Fresqui, vull dir. Marxa el sol. Tens tu aquí l'aparato? Sí, jo tinc allà dintre també. Però... Sí, posarem una mica d'aire i a veure el Mazinger, tio. Ens està esperant per rato. I el Dungy del Mazinger també. Que ja se'm ganes, eh? M'enganxo. Sí, per què vols una... No, ho canvies per una paperina de cavall. Ai! Que el pollo és aquest. Perquè això no sé com bé. No acaba d'entrar bé, això. No me gusta això. Bé, suposo que sobrevivirem. Però bueno, al final hem arribat a Mazinger. Hem passat pels aiguamolls i ara estem aquí a Mas del Plata a veure el Mazinger, que el Xavi no l'havia vist mai.
i anem a fer un retrato de family perquè avui estem molt poc posturetis, eh? Molt mal. No em vull morir, Roger. Mira, night riding, tio. Què, Roger, mola d'anar de nit, eh? I tant, tio. Anar de nit... Hi ha un feeling, eh? I unes sensacions i un tarannà molt diferent. Com a més pau, més tranquil·litat. Què me'n diu, Roger? Totalment. No troba runner. No. No siguis hater, tio. Sempre surts fent el hater, tio. Si m'enfoco jo, no surto a la tele. Bueno, t'ha passat les creus. O sigui, a la tele, això... Acabem de parar aquí al Bar Esport. Foto unes tapetes. I el Dani m'ha portat una de... Callos. De callos, però diu, no, si era per tu només. Els callos eren per tu. Ara estaven bons, eh? El Roger, evidentment. Aigüet al canto, i el Xavi, doncs, veient una miqueta les persones que estem fent. Que el pobre, clar, no està habituat encara. Has fet foto de les callos, no? Sí, us deixo la foto a continuació, perquè... Fuà! Callos, bocarons i un pinxos de pollastre. I una mitjana. I una mitjaneta. Per fer una mica de solera. Però ara el sortir, que la tinc aquí, a l'estómac tot, i tinc un fred de collons. Carabí s'ha posat aquí uns manguitos de perneres. Amb els pernils que té, tio, el podrà llançar, però no se'l podrà posar mai més als braços. I el Dani s'ha posat el plomes. Letra siguin còmic de propaganda. Ah, toma, pel cul. Fent carreres, els cabrons. Aquí, a Balear. Problema sempre. Roger diu que té calor. I que acabem de sortir. Xavi, tio, perdona que t'enfoqui, però què tal, com ho estàs veient, això? Superbé, molt xulo. Molt maco el paisatge. Sí, de nit, eh? Sobretot de nit. Imagina't. Però primera experiència bikepacking, oi? Sí, primera experiència. Avui estàs... Brutal. Tu també, no, Roger? No, jo faig mountain biking. Tu fas mountain biking. Mira, això és un mountain biking. Una mountain bike amb bikepacking, mountain biking. Mountain biking. Sí. Les anous aquí darrere. Sí, no ens quedem si m'agrada. 40 anys d'experiència gastarola, tio. Això són els serveis per això. Doncs bueno, a punt d'arribar a Vila-rodona. Vila-rodona in the night. Tiki-taka. Xavi. Què hem de fer? Ara no tens fred, eh? Ara ja no. Estic bé, eh? Estic bé. S'està de conya, tio. Pensava que seria de drama, un moment drama. Sigo la baixada. Bé, no, aigua aquí. Estem reomplint una miqueta d'aigüeta, que ara ja anem de cara a l'apartament, eh? Ens està esperant l'apartament. La de l'Airbnb té les claus allà, que ens les espera. Reomplim aigües i anem a fer foc a terra, tu. Sí. Flipareu amb el lloc que anem a dormir. Si no ho veieu avui, us ensenyo demà, perquè hi haurà llum de dia. Doncs aquí tindríeu la Maison. Flipa, tulipa. I amb bici fins a dins, eh? Mira, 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 mira. Festim bolo per dormir, aquí dalt. Això és molt fort, eh? Hi ha un cantó aquí ja. I per fer el foc, aquest carrer. Has portat que... Carbó, no, has portat aquella puta de això. I el carbó l'has portat tu també? No, estava aquí. Hòstia, no sé. Doncs pues ja ho veieu, superem de lujo i pues ara quan fem foc ja parlem. Quilòmetre 50 i hem arribat a l'Airbnb, eh? És un dúplex. Tenim porxo també. Ni tan mal, eh? Aquí us hi tinc, fent foc, a la llar de foc. Tu li quedes també, això també fa. Com a molt ens intoxicarem. Poco se habla, eh? Per full flama, eh? Full flama. I aquí, delicatessen. Estem aquí fent un soparet de low cost. No de low cost, de low cost. I que us dic sempre, tio, mira quina pinta de magneto que foto. Espera't, que em poso tot flama.
Voleu una experiència de bikepacking? Voleu iniciar-vos en el mundillo? Però ja sabeu, Husqvitim, us deixaré el meu correu electrònic perquè algú interessat es pugui posar en contacte amb mi. I res, opcions i aventures mil, sempre, amb Husqvitim. Pues s'ha quedat una noche bonita, eh? Mira, mira, mira. Com està aquí la penya, endrapant, eh? Poca broma, mira, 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 Roger, quina poca gana que té, el nen. Xavi, què, com estàs veient l'experiència de bikepacking? Perfecte. Que això no és normal, eh, tampoc. No, no. Avui estem amb nivell... Tot és normalitzar-ho. Sí, exacte. Vull dir... Experiències bikepacking, vai, els desfets. Gran Font de World Tour, Gran Font de Malboro. Pam! El foquet, i mireu, l'esprit nupcial. Poca broma, gràcies, Xavi. Burret per dormir, bàsic. Roger, estàs nerviós o no? Primer cop així. Faréstec. El Dani no, que jo l'he vist el Dani fer uns bivacs, diu, molt precari. Això és glòria, tio. Coses molt precàries. Això és Hollywood. Quasi una festa major, tio. I aquí poso el meu cotxe, tio. Vaig a guardar les cosetes dins la bossa i a dormir. Bueno, família, hem sopat de conya. I ara ja toca retirada. Fins demà. Bona nit a tothom. Pam!